ara parlarem del punt 3 del nostre mapa de la passejada per la Gràcia Anarquista. Doncs estava dient que ara parlarem del número 3, que és el carrer Sèneca del nostre mapa de la passejada per la Gràcia Anarquista. El carrer Sèneca és aquest carrer d'aquí i el punt 3 es correspon al número 2 del carrer Sèneca. En el número 2 del carrer Sèneca hi havia el que es va anomenar la Societat Progressiva Femenina, que va establir-se aquí el 1848 fins al 1900 i que després es va traslladar al carrer Torrejos número 7, on hi ha actualment la vaqueria. La Societat Progressiva Femenina va ser fundada per tres dones que són superimportants a l'estat, a tota Espanya, perquè són les mares de l'activisme feminista altres zones va ser Amàlia Domingo Soler, que era també maçona i una pensadora i espiritista, també vivia a Gràcia, i la tercera dona que va fundar aquesta societat va ser la Teresa Claramunt, que era maçona i una pensadora i també era anarquista. Aquestes dones es reunien abans de la societat progressiva femenina, van fundar la Societat Autònoma de Dones un any abans, i allà es reunien, era un lloc de trobada, d'intercanvi de coneixements i un lloc de debat de llastres, i van decidir formar el que seria aquesta Societat Progressiva Femenina, des de la qual s'anunciava la situació d'opressió i d'explotació de la dona de la seva època i la doble situació d'opressió i explotació de la dona treballadora, i també denunciaven la situació d'explotació en general del treballador i defensaven una societat basada en una república i en els tres pivots de la llibertat, la fraternitat i la llibertat. Teresa Claramunt va ser una de les figures capdavanteres també del moviment anarquista,